només dir que estic molt content de ser aquí al Foment, amb tots vostès. Han de saber que no és el primer cop que visito Molins. Hi he estat en diverses ocasions, per la Fira de la Candelera, on la meva dona aprofita per comprar algun planter, i també per Sant Miquel, a la Festa Major, on sempre acabem per resoldre fent alguna ballaruca. Però avui... bé, avui he vingut per resoldre un cas. Les pistes de què disposava eren poques, però penso que concloents. Es tractava de localitzar un personatge conegut amb unes característiques que he dit, característiques molt determinades. Va començar a la ràdio, també en el doblatge, on encara segueix, i ja fa bastants anys a la televisió, on presenta un concurs llegendari i cultural, cosa que avui dia s'agraeix. És afable, proper, amic dels seus amics, treballador incansable, gran professional, amb dues filles meravelloses i una dona que sempre està al seu costat, igual que la meva. Amb totes aquestes pistes crec que tinc el cap resolt. I això m'ha permès arribar fins a aquest personatge i poder-lo portar fins aquí, per fer-li lliurament del Premi de la Ràdio Miquel Armengol en l'apartat de comunicació per tota la seva trajectòria professional. Penso que no m'he equivocat amb el personatge. Amb tots vostès, Jordi Hurtado. Però no sàpiga, cada dia no tenim un personatge tan famós aquí a Molins com el tinent Colombo de la policia de San Francisco, és? Los Angeles. Ah, de Los Angeles. Ei, de Los Angeles és més gran, encara. L.A., Los Angeles. Yes. Enric, gràcies per aquesta presentació, gràcies per la teva generositat, i has utilitzat aquesta faceta de personatge, has parlat només com a tinent Colombo. Parla'ls un moment als seguidors, com ha dit l'Oriol. Tota aquesta generació, digue'ls alguna cosa amb la teva veu de narrador, senyores i senyors, de Bola de Drac, i que continua. Aquesta banda meravellosa que tenim aquest any. T'imaginàvem que sí, eh? Però bueno, em toca fer el paper. Bola de Drac, Zeta Kai! El planeta Vegeta, un nen petit plora per primer cop, com si sabés que més amunt, a l'espai, tant el seu pare com la seva terra natal, estan a punt de ser destruïts per un enemic terrible. Pròleg d'una batalla, el retorn d'en Son Goku. Gràcies. Enric Sassi s'esmenti. Un gran actor de doblatge, el 30 minuts, també el podeu sentir molts diumenges, i Bola de Drac, com acaba de demostrar. És que l'havíem de sentir, ja que el teníem aquí. Bé, moltíssimes gràcies, bona nit a tots, fa goig el Foment. No us faré preguntes, no us faré ballar tampoc, tranquils. Us puc fer alguna pregunta, les del saber i ganar. Per exemple, quina actriu va néixer l'any 1888 a Molins de Rei i va morir a Montevideo l'any 25 d'abril de 1969? Qui ho sap? Molt bé. Us podeu presentar el saber i ganar. Us podeu presentar. Bé, aquest premi de comunicació que rebo aquest vespre es diu Miquel Armengol, i això, si un premi honora, si un premi significa molt rebre'l, és una gran il·lusió, i a més a la teva vila, a la vila on vius, on convius cada dia amb totes les persones que avui es troben aquí al Foment, on passeges, on estàs en contacte amb la gent cada dia i et vas integrant cada vegada més a la vila, al lloc, al poble. Si a més té el nom d'aquest comunicador, Miquel Armengol, que vam tenir ocasió també de compartir micròfons, ràdios, estones, de professionalitat, de passeig, de poble també, i de fira de la Candelera, d'aquests programes a la Fira de la Candelera, que recordo moltes vegades, moltíssimes, i molts moments també en aquest escenari del Foment. Per això encara més és una gran alegria rebre aquest premi, i per mi realment és un gran honor que porti el nom de l'enyorat i recordat Miquel Armengol.
El Miquel va estimar molt la ràdio, va estimar molt el poble, evidentment, Molins. I aquesta nit ja s'ha dit diverses vegades aquesta estimació a la ràdio. Jo també vull fer palesa aquesta demostració d'amor a la ràdio. Perquè si estic avui en aquests moments aquí i porto 15 anys fent el Saber i Ganar i el mes que ve, el mes de febrer, farem 16 anys i continuarem i seguirem endavant, és gràcies a que un bon dia vaig començar de petit a escoltar la ràdio, a estimar la ràdio, a engrescar-me amb aquest ofici de la ràdio. Els meus orígens són precisament la ràdio. I quan veig tots aquests joves, m'omplo d'alegria, de satisfacció, de veure'ls amb aquestes ganes de fer ràdio, de fer comunicació, de tirar endavant. Jo vaig començar amb una ràdio que ara ja no existeix, que es deia Ràdio Joventut. Vaig començar llavors en aquella escola de Ràdio Joventut, on han passat també molts altres professionals. Llavors tenia 18 anys, ha plogut, ha plogut una miqueta. I després Ràdio Barcelona, la cadena SER, etc. va ser també la meva casa, la meva formació. Després va venir la televisió, van venir els programes i ara és una gran satisfacció cada dia fer Saber i Ganar, que sé que hi ha moltes persones aquí que m'ho han dit també, que el segueixen cada dia. Ser el programa líder d'audiència de Televisió Espanyola de la 2 i com parlàvem amb l'Oriol avui a la ràdio en l'entrevista, la satisfacció de que un programa fet des de Sant Cugat, un programa que a més no és el típic programa que s'està fent ara a totes les cadenes, que és comprat, ja sabeu, és un format que es compra, que s'adapta i es fa el mateix format aquí, a Espanya. No, aquest ha estat creat, absolutament creat per un equip aquí, un equip de gent com el Sergi Schaff, un gran creador televisiu, el que, com vaig dir el dia del Premi Ondas, li dec moltíssim, la primera oportunitat i el fet de que continuï amb ell treballant. I és un programa fet artesanalment, podríem dir, aquí a Barcelona, creat aquí i des dels estudis de Sant Cugat. Tenim la sort que aquest programa a Espanya és seguit cada dia per 1,5 milió de persones, continua sent el programa líder d'audiència i a més, des de que el programa s'emet pel canal internacional i per internet, doncs arriba a tot el món. Per això quan faig alguna pregunta relacionada amb Molins de Rei o amb la Margarida Xirgo o amb qualsevol altra cosa que és propera a la cultura i a la realitat de Molins, em sento molt, molt feliç, molt orgullós i molt emocionat de poder, d'alguna manera, parlar de Molins també i de la seva realitat i de la seva vida a través del programa i que arribi a qualsevol lloc del món. Moltíssimes gràcies per aquest premi, que haig de dir que se'm va comunicar, i vaig mantenir el secret perquè així se'm va dir, abans de que arribés la resolució del jurat al Premi Ondas. És a dir, que va ser la primera gran alegria de l'any passat saber que avui, en aquesta festa, rebria aquest premi. Moltíssimes gràcies al jurat, moltíssimes gràcies a tots els veïns i veïnes, a tots els molinencs, per el vostre recolzament. I ja sabeu on em teniu, al vostre costat. Moltíssimes gràcies, bona nit i visca la ràdio, visca Molins de Rei! Que bé que parla.